de parlar inevitablement del que avui ha tornat a ser notícia, malauradament, que és el finançament, el presumpte finançament il·legal de Convergència Democràtica de Catalunya. L'hem d'ubicar també en una setmana on les declaracions de l'extresorer del Partit Popular davant del jutge també estan posant contra les cordes en un tema força semblant, és a dir, sobre sous presumptament cobrats, i això segurament serà la segona part del cas Bárcenas que s'haurà de conèixer, cobrats per comissions, perquè és diner negre, doncs probablement per comissions també vinculades a l'obra pública, per tant, que no entén de banderes, comissions que tampoc entenen de banderes i presumptes finançaments il·legals de partits que tampoc entenen de banderes. Veníem d'una època de bombolla especulativa, de bombolla financera, de bombolla immobiliària, que va comportar des de les administracions públiques no només posar tots els mitjans legals, hipotecaris, financers i urbanístics a favor del desplegament d'aquesta bombolla, sinó que també des de les administracions es va entendre que era el moment d'impulsar la bombolla de l'obra pública. I paral·lelament a la bombolla de l'obra pública hi va haver un estat de corrupció generalitzada, més focalitzada en uns governs que en uns altres, però en tot cas un estadi en el qual es va començar i encara entenem les rèmores d'aquella època es verbalitzen ara mateix en declaracions dels imputats, en declaracions de gent que hi era llavors en el govern, un estadi de gairebé normalització de la corrupció de les comissions per la contractació d'obra pública. Òbviament, aquella no era una situació normal, ni ho era llavors ni ho és ara. En això se li diu corrupció, en el presumpte finançament il·legal de partits, en el cobrament de comissions per obra pública. I avui, malauradament, hem de parlar de dos grans casos, el cas dels sobres de Bárcenas, que afecta la cúpula del Partit Popular i, per tant, afecta la cúpula de l'Estat espanyol, i el cas de presumpte finançament il·legal de Convergència Democràtica de Catalunya a partir de les comissions cobrades a Ferrovial a través del Palau de la Música. Hem de lamentar en aquest sentit que les explicacions donades a través d'un comunicat de premsa per Convergència Democràtica de Catalunya s'assemblen massa a les comunicacions públiques que està emetent el govern espanyol, perquè no es digna a parlar sobre el cas que avui està a l'actualitat. En el seu comunicat es diu textualment que ningú de Convergència s'ha lucrat, ningú, ni el partit ni cap membre, s'ha lucrat del Palau de la Música ni de cap de les seves institucions dependents, quan el que estem parlant no és del saqueig del Palau, això és Millet i Montull, això és una altra causa, el saqueig del Palau és una altra causa, sinó el que estem parlant és de com van utilitzar el Palau de la Música com intermediari per cobrar comissions il·legals de la concessió d'obra pública, en concret a Ferrovial, al Palau, a la Ciutat de la Justícia i a la L9 del metro. Parèntesis, una línia 9 del metro que fa poques setmanes ens explicava el propi conseller que passarà de costar-nos al voltant aproximadament, entre unes valoracions i altres, de 4.000 milions d'euros, ens passarà a costar al voltant de 20.000 milions d'euros per al cost financer d'aquesta obra. Detallaria molt més els increments que es van produint i el perquè i les raons, però la idea principal és que el pressupost inicial oscil·lava entre els 2.800 i els 4.500, per això dic uns 4.000 milions d'euros. El cost actual previst, si es mantenen els pagaments, és de 17.000 milions i el probable, si s'endarrereixen els pagaments i es renegocia el deute, és que se'n deixi a més de 20.000 milions d'euros. Doncs justament d'aquesta obra, executada en part per Ferrovial, és del que estem parlant. I estem parlant del Palau com a intermediari, i això és el que no fa referència al comunicat de Convergència Democràtica de Catalunya. Per tant, estarem molt atents al que pugui dir el president Artur Mas al respecte d'aquestes investigacions, totes elles encara presumptes, però totes cada vegada aportant més proves, aportant més dades, el que sembla cada vegada més clar, que és que d'una manera o altra hi va haver comissions il·legals per finançar de forma fraudulenta el Partit Convergència Democràtica de Catalunya. En tot cas, estarem a l'expectativa sempre del que es digui en el judici finalment. Amb el tema del cas Palau, sí que heu dit que esteu a l'espera de veure quines són les explicacions que donarà el president a la comissió el dia 31, però no sé si ara valoreu algun tipus de demanda, algun tipus de responsabilitat al respecte o no. Nosaltres demanem d'entrada, com he dit, que posin totes les cartes sobre la taula, que no haguem d'estar a cop de comissió, a cop d'investigació, de diaris, a cop de comissió, a cop de titulars, sabent què és tot el que s'amaga darrere
de Convergència Democràtica i del presumpte finançament il·legal. Per tant, que anirien molt més ràpid si davant del seu poble posessin sobre la taula totes les cartes. Aquesta és la responsabilitat que demanem a Convergència Democràtica de Catalunya i més en la responsabilitat que té, perquè si no ens importaria menys, però en la responsabilitat que té en la pulcritud del procés cap a la independència. Però essent que ja ha estat sol·licitada la compareixença i acceptada o proposada, en tot cas, la compareixença del president de la Generalitat al Parlament, esperarem el 31 de juliol per poder escoltar de primera veu quines són les explicacions que dona al respecte. I són moltes les que ha de donar i no servirà un comunicat que no parla del tema del que s'ha de parlar, com el que ha fet avui Convergència Democràtica de Catalunya. No estem parlant del saqueig del Palau, que és el que ells fan referència per despistar l'atenció, no som tontos, que no ens enredin, no estem parlant del saqueig del Palau de la Música, estem parlant d'utilitzar el Palau de la Música com a intermediari per comissions il·legals. Per tant, si fan un comunicat de premsa per aclarir els temes, que no ens enredin i parlin d'un tema que no és el que s'està parlant avui en l'actualitat, com fent entendre que si barregen una mica els temes se'n poden sortir sense mentir. Per tant, demanem claritat i que ja estem, la paciència ja ha arribat molt amunt com per anar fent giragonses al voltant de la qüestió central, que és que expliquin si hi va haver o no hi va haver comissions il·legals i finançament il·legal. Per cert, se m'ha oblidat abans que estarem al costat, com ho hem estat diumenge i dilluns, i convoquem a tothom de forma oberta a participar d'aquest moviment popular que ha sorgit com a reacció el que molts ja entenem que és bàsicament un comportament mafiós que s'ha instaurat al capdavant de les institucions i, per tant, sota el lema de Fem fora la màfia, convoca la ciutadania a delegació del govern dijous a les 8 de la tarda, és a dir, al carrer Mallorca 278, per protestar una altra vegada amb una cassolada sonora contra aquest comportament mafiós, aquests estils mafiosos al capdavant, en aquest cas del govern espanyol, de moment.